Aquest llibre que us presentem és el catàleg de l'exposició sobre Mart que podeu visitar al Centre de Cultura Contemporània aquests dies. Hi trobareu textos de Guillem Anglada i Christopher McKay que ens expliquen per què té interès científic aquest planeta i per què encara no hi podem anar a viure. El llibre recull, entre altres curiositats, el testimoni d'una mèdium, l'Ellen Smith, que feia sessions d'espiritisme en què parlava amb els marcians. I hi havia gent que la seguia. Sabeu com es va crear l'estètica de la pel·lícula Mars Attacks? Es va inspirar en uns cromos dels anys 60 que va dibuixar Norman Saunders, pare del col·leccionista David Saunders, que ens ha deixat gran part dels materials de còmic i fanzins sobre Mart. A la coberta interior trobareu una creu negra grossa. Simbolitza allò que és desconegut, el que vindrà i no sabem, la incògnita de si acabarem sent o no una espècie interplanetària. Aquest llibre el podeu trobar a la llibreria de la Diputació.